Gràcies per venir a la conferència municipalista i a aquest taller, que és el taller de com ens enfrontem als megaprojectes, un enfocament pràctic des de la perspectiva del decreixement i del desenvolupament local. Bueno, jo soc l'Elisenda Ballester, soc membre de la CUP de Medi Ambient de Barcelona i del grup de territori i faré una mica d'introducció. Després l'Alfons parlarà més de megaprojectes i el Salvador parlarà més de l'alternativa del decreixement. La idea, bueno, havíem convidat a diferents entitats, plataformes i lluites del territori, l'únic que no hem tingut molt poder de convocatòria, i la idea era això, doncs, compartir metodologies, de, bueno, són la gent que està a peu del canó, doncs, compartir aquestes metodologies de com s'han format, com us heu format, com s'ha fet la sensibilització de la població, les mesures de resistència i també la idea era veure les alternatives que s'han construït. Ah. La finalitat era construir una resposta comuna, si és possible, tenint en compte la diversitat de lluites, de territoris i de la població. Doncs, bueno, jo volia parlar una mica bueno, una de les coses que a mi més em va sobtar és quan em van dir que el nostre modus de vida, el nostre consum, doncs necessitàvem més d'un planeta per poder mantenir el nostre modus de vida. Llavors, a mi una mica em va explotar el cap, no? Perquè dius, hosti, si tenim un planeta, nosaltres necessitem dos planetes per poder mantenir el nostre modus vivendi, hi ha gent que consumís més, hi ha gent que consumís menys, però que està gent que viuen amb menys recursos, volen assolir el nostre benestar. Per tant, realment tenim un problema. La petjada ecològica seria la mesura de la quantitat de terra productiva i d'aigua que són necessàries per mantenir un individu, una població o una activitat. Un altre concepte seria la biocapacitat del planeta, que la biocapacitat del planeta és la capacitat que té la capacitat regenerativa del planeta o d'una regió per tal de mantenir una petjada ecològica. Actualment, si agafem el global de la població mundial, la biocapacitat del planeta, bueno, necessitem 1,5 anys per poder regenerar el que consumim en un any. Això és possible perquè bàsicament estem tallant més arbres dels que es poden recuperar, estem pescant més peixos del que el mar pot regenerar i estem produint més CO2 que el planeta pot absorbir. Quina és la tendència? Doncs tenim que la població incrementa, es va acumulant amb poblacions, bueno, amb les ciutats i a més un model, el model capitalista, que no contempla límits, no? Que té la finalitat és fer diners i que aquests diners no revertissin a la població i un creixement il·limitat sense parar. Jo suposo que el capitalisme, tot i que ells no contemplin límits, estan topant amb aquests límits del planeta, perquè si mirem la taxa de retorn energètic, que seria per exemple l'energia necessària per produir més energia, és a dir, per exemple, al segle XIX es necessitava un barril de petroli per produir 100 barrils de petroli. Actualment amb un barril de petroli pots produir 15 barrils de petroli. Per tant, els límits, els beneficis són menors i jo, bueno, es torna més agressiu per intentar, doncs, concentrar tots aquests diners en poques mans, no? I obtenir els mateixos beneficis o més dels que tenien. Per això tenim aquesta crisi estafa que sembla feta especialment per acabar de concentrar aquest capital en poques mans i també el TTIP. Un paradigma del capitalisme serien els megaprojectes. Els megaprojectes els podríem enquadrar amb el que anomenaríem les xarxes dures. Les xarxes dures són aquelles xarxes que estan pensades, dissenyades i gestionades des de fora, normalment per multinacionals o per grans empresaris i emparades pels governs, no? Tenen una lògica d'abast més gran que el territorial i que molts cops tenen més a veure amb geopolítica que pas amb les polítiques territorials locals d'un territori. En contraposició tenim el que s'anomenarien les xarxes toves, que són les xarxes que són més tenen una lògica local o regional, que és un entramat que s'ubica al territori, format per gent del territori i que hi ha interacció entre les diferents xarxes i diferents activitats econòmiques. Normalment la gestió d'aquestes xarxes és comunitària, ja siguin cooperatives, associacions, entitats administratives, el propi ajuntament. I la idea era parlar una mica d'aquestes dues tipus de xarxes, no? Per posar exemples,
Per exemple, amb el món de l'energia, les xarxes dures doncs, serien les nuclears, la plataforma Castor, la MAT o aquelles indústries que tenen a veure amb el petroli, com serien la petroquímica o el fracking. I també podríem posar aquí mateix energies renovables, però que estan controlades per les grans multinacionals energètiques, com serien les grans infraestructures hidràuliques o parcs eòlics massius. Per altra banda, doncs, les xarxes toves serien les petites centrals hidroelèctriques o plaques i molins que estan dispersos pel territori i gestionats per la pròpia gent del territori. També, per exemple, l'aprofitament local de biomassa utilitzant els recursos forestals. Vale? Aquesta divergència entre xarxes dures i toves les trobem tant amb el model de turisme, amb aigua, alimentació, mobilitat, podem trobar aquests exemples amb els dos cantons. Llavors, el tema és complex, no? Perquè molts cops aquestes xarxes dures acaben esdevenint la principal activitat d'un determinat territori. I sí que hi pot haver una oposició amb aquest tipus de model, però molts cops la gent del territori no és reàcia a canviar el model perquè és l'activitat econòmica bàsica d'aquella zona. Llavors, doncs, després d'aquesta introducció, ja passaria la paraula a l'Alfons. Sí. Voleu passar l'aigua? Sí, va, si em vols de l'aixeta. Sí. Si em poso ja d'inici. Santo Grial. Vale, doncs, gràcies, Eli, per la introducció i gràcies a vosaltres. Perdó, t'he dit que ho faria i m'oblido. Doncs gràcies a vosaltres per haver escollit aquest taller també. No? Jo em dic Alfons, treballo a l'Observatori del Deute en la Globalització i ahir vaig fer també una ponència com a membre de la xarxa per la sobirania energètica. Avui la faré més de la perspectiva que treballem a l'Observatori del Deute i bàsicament el que faré en la meva intervenció és explicar una mica la situació i la lògica que hi ha darrere dels grans plans de megainfraestructures. Sí? Llavors ho dividiré en dues parts. Una primera part on explicaré o intentaré explicar una situació global d'aquest impuls de megainfraestructures. Com deia l'Eli, doncs, aquestes xarxes dures, no?, que són gestionades des de l'exterior per empreses transnacionals, però també per al capital financer. I una segona part on t'explicaré quin paper té, o intentaré explicar quin paper té el territori català en tot aquest entramat, no?, aquest trencaclosques global, i on evidentment a Catalunya i el territori català té una inserció concreta. No? Per fer aquesta primera part a nivell més global, que crec que és interessant per després entendre les lògiques que passen més a nivell territori, fins i tot locals i municipals, si fem una anàlisi, una manera de fer-ho és fer una anàlisi de què està parlant els discursos oficials dels grans espais internacionals, ja siguin polítics, ja siguin financers. No? Si fem una lectura de les últimes, en els últims temps, de què està dient el Fons Monetari Internacional, què està dient el Banc Mundial, què està dient la Comissió Europea, el Banc Europeu d'Inversions, el Banc Europeu de Reconstrucció i Desenvolupament, ens adonem que hi ha un munt d'interseccions, un munt de coincidències en la seva dialèctica. No? Per exemple, hi ha tres paraules claus que es repeteixen com a mantres, no? La inversió, el creixement i el treball. No? Més o menys es podria articular d'aquesta manera. Com aconseguim, des de la seva perspectiva, com s'aconsegueix tornar al camí del creixement, no? Creant treball i atraient inversió. No? Això és un repte després de la crisi financera del 2007. I fent-se i formulant-se aquesta pregunta, aquestes institucions internacionals arriben a un cert consens en dir que una de les apostes que s'ha de fer és precisament aquests grans plans de macroprojectes o megainfraestructures. No? I això ho veiem amb moltes coincidències amb moltes d'aquestes institucions. I aquesta mateixa lògica del que nosaltres anomenem el consens de les megainfraestructures ha calat a nivell nacional i a nivell fins i tot local i regional. Sí? O sigui que les megainfraestructures, doncs això és el que hem de fer per sortir de la crisi, que ens portarà treball, aportarà la inversió, no? ens posarà en el camí del creixement. Llavors, per exemple, quan veiem, o sigui, quan tenim més o menys clar, veiem aquest que hi ha, que existeix aquest consens de macroprojectes i de megainfraestructures,
si ens posem a analitzar-ho, hem de canviar una mica la lògica d'entendre de com entenem una infraestructura. No? O sigui, si, per exemple, analitzem el corredor mediterrani o la MAT, com comentava l'Eli, o l'avenç de la frontera extractiva que ha portat el fracking a Ridaura o les prospeccions marines a la Costa Brava, quan analitzem aquest tipus d'infraestructures no les podem entendre només per la seva funció evident. O sigui, un gasoducte no només porta gas, no? Una xarxa d'electricitat no només porta quilowatts hora. No? El que hi ha és això, el que construeix són xarxes també per on circulen interessos i grans interessos. Llavors, si nosaltres volem fer una crítica cap a l'avenç o l'impuls de les megainfraestructures, hem de fer una crítica a diferents nivells. No? Hem de fer una crítica doncs, a nivell geopolític, econòmic, financer, ambiental, social, o sigui, hem de fer com una crítica des de moltes perspectives diferents. Com us deia, per entendre les infraestructures d'aquesta manera també ens fan entendre tota la lògica d'una altra manera. No? Des de l'Observatori interpretem tots els plans de megainfraestructures des de dues vessants. Una, com dèiem, no? Com a xarxes dures, que al final el que fan és configurar, o sigui, el sistema acaba configurant el món d'una manera molt concreta, no? Això un geògraf ho explicaria molt millor que jo, però vull dir que els territoris compleixen una funció per al sistema. No? Són llocs de producció, són llocs d'extracció, són llocs de trànsit, són llocs d'intercanvi modal, són llocs de consum, no? Però no són el que nosaltres entendem com a territori, la nostra concepció de territori, que pot ser cultura, que pot ser arrels, que pot ser família, que pot ser moltes altres coses. No? Vull dir, això realment reconceptualitza el món i el territori. No? I una segona és que els plans de megainfraestructures tenen el seu favor, diguéssim, des d'una lògica del sistema, que ens ancoren en un model molt concret. Sí? I ens ancoren en un model molt concret, no ara, sinó ara es projecten, ara ens construeixen, però ara construeixen el model que serà per les properes dècades, els properes 10, 20, 30 anys, perquè la funcionalitat d'aquestes infraestructures durarà doncs, això, 3, 4 dècades. No? I una altra virtut que tenen, des de la perspectiva del sistema, és que són funcionals en l'ús i en el desús. Si s'utilitzen, s'alineen amb els interessos que té el sistema, no? O sigui, les grans xarxes de distribució elèctrica, les grans xarxes de gasoductes, potser la part energètica és la que més conec, però també les grans xarxes de transport, els grans ports, però en el seu desús també, o sigui, fins i tot si no s'utilitzen, primer en la fase constructiva ja hi ha un negoci ben implementat, però sovint el que s'està fent actualment és que des de la part pública s'asseguren uns beneficis cap a la part privada en l'impuls de les megainfraestructures. Fins i tot si no s'utilitzen, i tenim un cas clar amb el projecte Castor, però també amb les centrals de cicle combinat, amb les plantes de regasificació i amb autopistes que s'han pagat amb diner públic, fins i tot en el seu desús ja compleixen un ús. No? Vull dir que és important destacar aquestes dues vessants. Dit això, que és una mica intentar posar-se unes altres ulleres per mirar les infraestructures, no? I ser una mica, bueno, intentar tenir una crítica més multinivell i multidimensional de les infraestructures, us faig un repàs de com està en el món. Ja sé que és molt, això, molt pretensiós dir ara faig un repàs del com està en el món el tema de les infraestructures, però sí dels grans plans en infraestructures i veurem després com s'insereix el territori català en tots aquests plans. Us explico una mica, començant per exemple per Amèrica. No? A Sud-amèrica hi ha un gran pla que es diu el Pla IRSA. Està composat de 579 projectes de tot tipus. Hi ha línies fèrrees, hi ha carreteres, hi ha avions, hi ha ports. Principalment, i per explicar-ho ràpid, per poder extreure les commodities, les matèries primeres des de les zones d'extracció cap als ports, i cap als oceans i així alimentar els mercats globals de mercaderies. Sí? Després tenim a Amèrica Central un pla que es deia el Plan Puebla-Panamá, que ha canviat, ara es diu Plan Mesoamèrica, que vol connectar precisament l'Amèrica del Nord amb l'Amèrica del Sud i també amb certa obsessió per la interconnexió oceànica. No? O sigui, més enllà del canal de Panamà es projecten el que es diuen vies seques, no? Que seria com fer transitar mercaderies d'un cantó a l'altre dels oceans, d'un cantó a l'altre de Centroamèrica, a través de doncs, trens o carreteres, no? Que poguessin fer transportar aquests, segur que coneixeu o heu vist els contenidors aquests que es diuen TIUs, 20 Foot Equivalent Units, que són els típics que veieu en els grans vaixells de mercaderies. No? Doncs aquesta possibilitat està dintre del Plan Mesoamèrica. Ara passem a l'Àfrica, per exemple. A l'Àfrica hi ha un plan, que li diuen el Master Plan, que vol, i us dic literalment el que vol,
el que pretén dir posicionar Àfrica a la imparable trajectòria del creixement. No? Així després també el Salva ja ens donarà la contraposició amb el decreixement, perquè la lògica és totalment contrària segurament amb el que explicarà en Salva. No? Són 51 projectes de corredors per augmentar les mercaderies en la propera dècada de 6 a 8 vegades a l'Àfrica, també amb la mateixa lògica. Principalment matèries primeres que han d'anar als ports per alimentar els mercats globals de mercaderies. No? Entenem que sobretot en les parts de l'Àfrica i Sud-amèrica el que s'exporta és baix valor afegit, no? Perquè després en els països del nord global doncs, es faci l'alt valor afegit. Sí? Ara a l'Àsia, no? Només us posaré dos exemples en l'Àsia perquè n'hi ha moltíssims, hi ha plans a pràcticament tots els països, però a l'Índia es volen desenvolupar també 7 corredors només per trens per al trànsit d'aquests contenidors que us deia, TIUs, no? 20 Foot Equivalent Units, no? Que és la mida del contenidor, per augmentar el trànsit de mercaderies d'aquests contenidors en un 800% en la propera dècada. De fet, hi ha un corredor unitari del Bombay-Delhi, que és el més gran que mai s'ha projectat en la història de la humanitat, sí? Amb un cost aproximat de 90.000 milions d'euros i que diu que generarà, per això que us deia, no? Que també, que de les tres paraules clau, que generarà al voltant de 3 milions de llocs de treball, que aquí ens pot semblar molt, però a l'Índia percentualment no és tant. No? I com us podeu imaginar, qui té el pla més gran de tots i de tothom és la Xina. No? La Xina està proposant ara, i si ho mireu per internet i tal, ho veureu, el que es diu la ruta de la seda del segle XXI. La ruta de la seda del segle XXI, el One Belt, One Road, proposa dues vies, una via terrestre i una via marítima, de trànsit de mercaderies des de la Xina cap al centre d'Europa, Nord-Àfrica, Orient Mitjà. No? Bueno, jo quan estava revisant aquest pla, que realment és impressionant, perquè és, o sigui, diguéssim que estem molt acostumats a sentir el somni americà, però també hi ha un somni xinès, no? I el somni xinès està molt integrat en aquest pla. Realment la part marítima és impressionant, però la part terrestre, com volen fer el trànsit de mercaderies des de la Xina fins al centre d'Europa a través de trens, doncs és bastant impressionant, no? Unes inversions brutals també, amb bancs fets ad hoc, o sigui, fets especialment per aquest tipus, per aquest projecte. I llavors, el que us deia, revisant informació, me'n vaig adonar que ja hi havia trens setmanals que transiten des de la ciutat de Chongqing, això ho he dit tres cops però el meu xinès segueix igual de malament, fins a una ciutat d'Alemanya. Hi ha un tren setmanal que fa aquest trànsit des de la costa del Pacífic fins a Alemanya. I de fet en el 2014 també va haver un que va anar des de Yigu fins a Madrid, que és el trànsit de tren de mercaderies més llarg que s'ha fet mai. No? 13.000 quilòmetres va cobrir aquest tren. Vull dir que això no només es planteja, sinó que ja es van fent proves per veure si el cost-benefici del transport surt bé o no surt bé. I per últim, per acabar aquest repàs a nivell global, Europa. Europa també té el seu pla d'infraestructures, que així de manera més col·loquial s'anomena Pla Juncker, que vol apalancar 315.000 milions d'euros, no? Per moltes coses, però sobretot per infraestructures i especialment per infraestructures energètiques. Sí? Darrere d'aquest pla Juncker hi ha l'estratègia d'unió energètica, unió de l'energia, que va molt en relació de fer-li la guerra a Rússia amb el del gas rus, trobant gas en altres parts del món, i també interconnectar tots els estats membres amb xarxes tant d'electricitat com de gas, no? Que això potser hi podem entrar després. Fet aquest repàs ràpid a nivell global, dir-vos també que aquest trànsit global de mercaderies necessita facilitadors, i els facilitadors principalment són els tractats de lliure comerç. O sigui, els tractats de lliure comerç són els facilitadors i dinamitzadors de tota aquesta lògica. Sí? O sigui, tant el TTIP com el TTP, com el CETA i una part del TISA, doncs tots van, no?, precisament per ajudar a que aquest trànsit global de mercaderies es faciliti. Sí? En una segona part d'aquesta primera part, abans de passar una mica a explicar breument el territori català, crec que és important veure com es financia, com es paga aquesta festa, no? Perquè us podeu imaginar que totes aquestes infraestructures tenen un cost elevadíssim. No? I sobretot després de la crisi financera del 2007, diguéssim, per la construcció d'aquest tipus d'infraestructures no es pica a la porta d'un banc i es demanen 1.000 milions d'euros, ni es fan les conegudes com a joint ventures, aquestes consorcis de bancs que acaben finançant aquests tipus de plans de mega infraestructures.
O sigui, sí, es fan joint ventures, però el que demanen els bancs és suport. O sigui, hi ha d'haver un suport de diner públic, no? Hi ha d'haver com una mena de garantia de diner públic de diferents menes, amb diferents instruments financers i amb certa complexitat, però diguéssim que no volen prendre el risc de fer segons quines inversions si no hi ha una assegurança, no? Que sovint és un backup que es fa des de l'esfera pública per poder impulsar aquestes infraestructures. I a més hi ha una segona component, és que els mercats o la lògica financera està entrant molt fort en la promoció de les infraestructures. Per exemple, ara els projectes, això ja es feia abans, tenen un percentatge que es fa amb accions de projecte, o sigui, per finançar-se el projecte s'emeten accions i també s'emeten bons de projecte. I ara us explicaré un exemple sobre això. I a més, el que us comentava, no? Cada vegada més s'estan impulsant aquests partenariats público-privats on l'esfera pública al final acaba fent una mica de suport del risc de la inversió. Val? O sigui, que si no hi ha certa assegurança, aquestes infraestructures no es fan. Sí? Aquest predomini i domini de l'esfera financera, no? en l'impuls de les infraestructures és el que nosaltres anomenem el procés de financiarització. No? La financiarització de les infraestructures és una lògica que està entrant molt fort ara a nivell global. Sí? Un mal exemple d'això és el maleït projecte Castor, no? Que és un projecte que és conegut per moltes coses, principalment perquè va generar terratrèmols i principalment perquè el pagarem durant 30 anys, no? 4.700 milions d'euros que aniran a petar les nostres factures del gas i que les pagarem doncs, fins d'aquí 30 anys. És un pressupost que inicialment, és un projecte que inicialment tenia un pressupost de 500 milions d'euros, que quan va acabar l'obra, per aquestes coses que passen, va ser de 1.350 milions d'euros, i va pujar una mica més, però bueno, ja acostuma a passar d'aquestes desquadres. Però el que en el seu procés el que va passar és que el Florentino Pérez tenia un deute molt gran amb certs bancs, un deute de 7,5 anys, no? Per pagar, no me'n recordo quina era la xifra exacta, però un munt de milions d'euros. El Banc Europeu d'Inversions li va oferir amb el Florentino Pérez, amb ACS o Escal UGS, que era l'empresa promotora, la possibilitat de refinançar aquest deute. Ja sé que alguns termes són una mica tècnics, però és important només entendre la lògica. Va donar l'oportunitat de refinançar aquest deute per convertir-lo en bons, en project bons, a 21,5 anys, no? Per així per alleugerar-se una mica d'aquest deute tan fort. Llavors, aquest procés de bons, que després aquests bons van als mercats secundaris, tenen una influència molt forta en la presa de decisions de quines infraestructures són necessàries i no necessàries. No sé si enteneu aquí, la lògica financera està entrant molt fort també en la presa de decisions de quines infraestructures són o no són necessàries, depenent de la capacitat de retorn que tingui la inversió que fan. I això va vinculat a mercats secundaris, va vinculat amb una lògica que no té res a veure amb el servei que donen les infraestructures. I volia destacar amb aquest exemple proper del Castor, que el Castor és una mica nostre, perquè al final ja us dic que com l'acabarem pagant entre tots. I dit això, passo ja a la segona part, que l'acabaré ràpid i amb això ja acabo. No sé com vaig de temps, però suposo que més o menys bé, no? Perfecte, sí. En 5 minuts acabo. La segona part és una mica quin paper juga el territori català, perquè clar, amb aquestes lectures tan globals diries que pues igual el territori català no hi pela res, no hi té res a veure. No? Doncs una mica sí, una mica sí. Si parlem en termes energètics, clarament, sí, perquè el posicionament de Catalunya, del territori català, doncs és un posicionament estratègic, perquè està a prop de la frontera, està amb la frontera amb França, té el port de Barcelona, que és un hub a molts nivells, també és territori de trànsit de mercaderies que poden venir del nord d'Àfrica, per tant el territori català sí que té una importància en aquest sentit. Us poso un exemple de l'important que és, per exemple, per al gas, no? per als mercats globals del gas i el mercat europeu del gas. El port de Barcelona té el que s'anomena capacitat de regasificació, que vol dir que arriben vaixells, no? amb gas, amb estat líquid, que es posen al port de Barcelona en unes plantes de regasificació i després s'injecta a les xarxes existents en estat gas. El port de Barcelona té el 37% de la capacitat de tota la Unió Europea de regasificació. Per tant, té moltíssima importància. Però el que passa és que el que no té és la capacitat
diguéssim, d'exportar aquest gas a través de gasoductes cap a França, perquè hi ha una manca, des d'aquesta lògica d'interconnectar-ho tot, hi ha una manca de gasoductes cap a la part de França. O sigui, falten interconnexions gasístiques entre Catalunya, l'estat espanyol i França. I d'aquí es projecta un projecte que es diu MidCat, no? Que de fet es va construir una primera part passant per aquí, per Sabadell, que era el conegut com a gasoducte Martorell-Figueres, però manca aquesta part, que és des d'Hostalric fins a les xarxes franceses, que és la que s'està impulsant ara. Ja us ho dic, aquest és un dels projectes també forts que es volen construir en territori català en els propers anys, no? Però, com us deia, el Port de Barcelona té aquesta capacitat, per tant, té aquesta importància, i també el territori català, a nivell gasístic, doncs, és el territori per on poden transitar alguns dels gasoductes que venen d'Algèria per connectar les xarxes franceses. Per tant, si mireu coses d'energia, de fet, no només heu de mirar a nivell internacional, sinó mireu com, des de l'informe de transició nacional d'abastament d'aigua i energia, i com des del govern també, de Convergència, moltes vegades es diu i s'impulsa aquesta idea de Catalunya com a hub gasístic, no? Com a hub del gas. Després ja, bueno, també inserit en aquesta lògica transnacional i el corredor mediterrani, no? El corredor mediterrani és un tema també bastant fort, no? El crear vincles entre els ports d'Algesires, de Cartagena, de València, de Tarragona i de Barcelona, però també amb una mirada cap a l'exterior, no? Amb connexions cap a Marsella, Lyon, Eslovènia i fins i tot Croàcia, Hongria i a arribar fins a la frontera cap a Ucraïna. Volies dir alguna cosa? Ah, vale. Doncs això també està dins dels plans d'infraestructures de la Unió Europea, amb aquesta idea que sempre tenen de cohesionar, no? Europa, crear aquest mercat únic intern a la Unió Europea, que té aquesta idea també de recentralització de cert poder cap a l'esfera de Brussel·les, sí? Per fer una Europa més competitiva. Així. Principalment el corredor mediterrani són trànsit de mercaderies amb tren, però com sabeu que a l'època de Franco aquí es va construir el tren amb una amplada de via de 1.600 mil·límetres i a Europa utilitza 1.400, doncs s'han de fer, diguéssim, noves vies amb aquest ample internacional. Sí. I dins d'aquesta mateixa lògica aquí he enumerat molts altres projectes que hi ha a Catalunya, que tot i que no responen directament a aquesta lògica transnacional, sí que són parts de la mateixa lògica. No? O sigui, podríem parlar des del quart cinturó, que passa per aquí mateix, o passaria per aquí mateix, el Barcelona World també, vull dir, forma part d'aquesta mateixa lògica, el Canal Segarra-Garrigues és algo més regional, però també té una certa lògica mercantilització de l'aigua, transvasament de l'Eure, el runam del Cogulló d'Iberpotash, la bombona porcina per exportar d'Osona, no? I una cosa molt novedosa, molt recent, que és aquest avenç que comentava abans de la frontera extractiva, no? Amb el fracking, no? Que és algo que això de l'extracció de gas i petroli, ens ho trobàvem, no? Bueno, normalment nosaltres ja ens ho venen fet, no? Ens ho venen fet el petroli i el gas, però ara doncs aquesta frontera extractiva i aquests impactes de la frontera extractiva ens el trobem a la porta de casa, no? I també podríem sumar un munt de plans urbanístics que hi ha a nivell local seguint aquestes lògiques d'acumulació, sí? I bé, jo ja acabo amb això, no? Veig que no m'he passat massa de temps, i li deixo el Salva, no? Amb tot aquest panorama no massa excitant, però m'agradaria fer com una última reflexió, que és una reflexió de tres punts. Una d'alerta, perquè sobre tots aquests plans d'infraestructures crec que el que hem de fer a nivell local és intentar anticipar-nos al màxim, no? Per fer incidència sobre els megaprojectes, no quan ja ens els trobem, o sigui, no quan venen les màquines ja, sinó, diguéssim, des de la mateixa concepció del projecte. O sigui, ens haurien de fotre en els plans de desenvolupament dels projectes. Sí? Un altre seria la radicalització de la solidaritat entre diferents territoris i entre diferents lluites, que sembla molt evident, però després no és tan fàcil d'acabar construint aquestes xarxes de solidaritat entre nosaltres, no? I les resistències locals segurament necessiten aquesta radicalització no només de la lluita, sinó també de la solidaritat. I en això parlaria de territoris dins del territori català, però territoris en l'estat espanyol i en tot arreu. Vull dir, la solidaritat aquesta hauria de ser també transnacional. Sí? I per últim, doncs, res més que també una altra eina, una altra arma, és precisament d'armar-se de marcs inspiradors. Jo dic, m'agrada dir més inspiradors que models de desenvolupament, però bueno, models de desenvolupament alternatius com el que ens explicarà en Salva, no? Perquè
és important com per abandonar aquestes lògiques d'acumulació i posar en el centre doncs, el respecte a la vida. I amb això jo he acabat. Merci. Doncs, bé, deies que o sigui, després d'explicar-nos amb tants detalls aquesta panoràmica d'aquestes megaestructures, deies aquests megaprojectes, infraestructures i tal, deies això, no? Que no era gaire excitant i que em passaves la part que podia ser més. O sigui, reconeixo que començaré abans de passar cap a la part més que pot ser optimista o positiva, doncs intentar encaixar tot això dins de la lògica del creixement. O sigui, començarem la part afegint una mica més de teca a la part depriment, diguem, però després procurarem animar una mica, no? Bé, començo amb una gràfica. No surt, ostres. Vaja, boi. Vaja, boicot tecnològic. Aquí. Potser que hi hagi com a... doble pantalla, sí. Com? Vine, sí. Sí, sí, és que amb l'Ubuntu passa sovint, és el doble pantalla. Potser que hi hagi molt... Sí, la doble... amb la doble pantalla tampoc. Ah, vale, potser... Ja. Aquí, no? Té, seu. És veu, no? Vale. Sí, és doble pantalla. Sí. Bueno, mentre... Clar, abans, mentre el fons començava a parlar de Catalunya, he provat i tampoc sortia, i he sortit i he tornat a entrar. Ei, molt bé! Vale, ara la idea és a veure si pots... A veure si podem anar a visualitzar... Sí, em deixa... Ja. Perfecte, moltes gràcies, eh? Exacte. Bé, doncs aquesta gràfica que resistia a sortir era una gràfica que com a mínim és curiosa, no? O sigui, això és d'un estudi que es va fer als anys 70 en què algú es va dedicar a mirar la velocitat a què camina la gent. Llavors va relacionar les mides de diferents poblacions, de diferents municipis, amb la velocitat a què caminava la gent i que van trobar doncs, que quan més gran era un municipi, més ràpid caminava la gent. I bé, això no és, pel que sembla, no és només qüestió de mida dels municipis, sinó que bueno, sembla ser que també per estudis posteriors que també els llocs on tenen més producte interior brut la gent camina més de pressa i que amb el pas del temps doncs, també hem tendit a caminar cada vegada més ràpid. No? Llavors, això ho trec aquí com el que pot ser un símptoma de tot un procés molt més general d'acceleració. No? O sigui, si pensem, hi ha tot d'elements en la nostra societat que cada vegada funciona més ràpid. No? O sigui, començant pel que ens interessàvem parlant en el pla més de sostenibilitat, no? De fluxos d'energia, matèria, informació, mobilitat, però és que també les tecnologies canvien ràpid. O sigui, tot plega va canviant ràpid, bueno, la societat també, no amb la direcció que voldríem, però també canvien les coses ràpid. No sé, estàs en atur, no? Que he tingut, per exemple, l'experiència d'anar a una oficina d'aquestes i et fan cursos dient no, això al lloc de treball ja s'ha acabat, ara has de ser adaptable, innovar i tot aquest llenguatge de l'ocupabilitat, no? Perquè tot canvia contínuament i sembla que t'has d'adaptar contínuament, o sigui que sembla que estiguem en un procés cada vegada més ràpid, amb molts aspectes diferents, no? Fins i tot hi ha càlculs que ara dormim mitja hora menys que fa poques dècades, perquè sembla que tenim moltes més coses a fer. O sigui, sembla que tot estigui cada vegada més accelerat, no? Això, caminem més ràpid. Bueno, abans deia que caminem més ràpid i parlava de caminar, no? Però, clar, amb aquestes infraestructures ja no cal caminar i anem, doncs, a tot, vull dir, totalment canyades i canyats, no? I, clar, és una pressió en què cada vegada hi ha més gent doncs, que va quedant fora de la roda de hàmster, també, que va quedant a atur, que té problemes.
O sigui que això és com una cosa una mica subtil, però crec que és un fenomen bastant real i que està al darrere de molts problemes de molts tipus, no? Tant ambientals com socials. I bé, una expressió d'això, clar, és la necessitat aquesta, doncs, de créixer contínuament, no? Que si no, que si un moment donat el PIB deixa de créixer, doncs comencen a haver-hi problemes. Vull dir, per exemple, si mirem això, no? Això és una gràfica de com ha anat canviant el producte interior brut a l'estat espanyol al llarg d'una sèrie d'anys. No està actualitzada del tot, no? O sigui, no falta l'última coeta aquí. Però bé, una cosa interessant d'aquí és que si mirem el moment que estàvem aquí en crisi, tot malament, molts problemes, feien falta més recursos, urgentment reactivar el creixement perquè no teníem prou recursos per mantenir una sèrie de despeses, per llocs de treball i tot això, en realitat, mesurat d'aquesta manera que ho mesuren els economistes, doncs teníem molta més riquesa que en altres períodes en què suposadament la cosa anava bé i no estàvem en crisi, no? O sigui que realment està clar que no era qüestió de falta de riquesa, sinó alguna qüestió, doncs, de com distributiva i de com està organitzat d'aquesta manera de funcionar, que si no va tot cada vegada més ràpid, més ràpid, més ràpid, hi ha problemes. No? Bé, ui, vaig tapant, veig. Millor em poso per aquí. Bueno, aquí ja he parlat d'això, no? De vides, de donar aquesta pinzellada, doncs, que estem en unes vides i unes societats cada vegada més accelerades, i el que vull fer és parlar breument d'això, no? de com a més estem accelerant el planeta i això d'una manera o altra acabarà frenant aquest procés d'acceleració, no? I s'ha de veure com s'adreça. Intentar una mica especular, doncs, de per què està passant això i posar una com a contrapartida la idea aquesta de decreixement. Estem accelerant el planeta. Estem accelerant el planeta, per exemple, simplement que hi hagi un creixement. L'Eli ha comentat que necessitàvem diversos planetes, no? Bueno, dos, has comentat, segons com es miri. Simplement amb un ritme de creixement anual del 3%, que es considera molt poc, no? O sigui, de fet, és una miqueta menys del que l'FMI preveu per aquest any i considera que és poc, significa una duplicació cada 23 anys, no? O sigui, que està clar, d'activitat econòmica, que està relacionada amb la necessitat de recursos, amb emissions i tal, o sigui que està clar que aquí hi ha alguna cosa que d'una manera o altra ha de fallar, no? O sigui, la idea aquesta que es vagi duplicant cada 23 anys o menys, perquè el que intenten és que sigui cada menys, està clar que no pot ser per sempre. Bueno, l'Eli ha comentat que un dels límits que ens estem trobant, doncs, és amb la taxa de retorn energètic, no? Que, per exemple, amb el petroli, bueno, com ha comentat l'Eli, doncs hi havia un moment que anaves per allà a Texas i gairebé clavaves un parasol i et sortia el rajolí de petroli, no? Ara em fan falta aquestes mega infraestructures tremendes justament amb molta despesa energètica per anar traient més petroli, i, bueno, i a continuació d'aquí, doncs, ja ve el fracking, no? O sigui, ja destrossar-ho tot per treure les últimes escorrialles com es pot. O sigui, que és un exemple de que xocarem límits, perquè és clar, anar-se duplicant cada poques dècades, doncs d'una manera o altra anem topant amb límits, no? I qui diu petroli diu altres menes de recursos, diu terres rares d'aquestes que fan falta per aquest trasto que estem fent servir, pels ordinadors i pels mòbils. Òbviament també, com tothom sabem molt bé, doncs hi ha les emissions, que tenen una sèrie de conseqüències, com el canvi climàtic, no? Això són dades actualitzades, el CO2, això és de l'últim mes, que segueix creixent, naturalment. Això és temperatura, aquí fins l'últim any, que vam tenir un rècord total de temperatura més elevada mai registrada. I de moment seguim igual, aquest any encara creixent més, vull dir, ara es deurà moderar una miqueta, però bé, són aquestes fluctuacions, aviat deurà tornar a créixer. Bueno, a vegades hi ha qui diu que el clima, doncs, en altres períodes de la història de la Terra ha canviat i tal, i sí, clar, però el que és molt, molt inusual és que sigui tan ràpid, no? O sigui, és com una manifestació més d'aquesta acceleració, també. De fet, molts dels problemes és per la dificultat dels ecosistemes i les societats adaptar-se a canvis tan ràpids. Aquí com a il·lustració, no? Per exemple, doncs es veu que hi ha moltes espècies d'ocells i papallones a Europa que estan migrant cap al nord seguint les franges de temperatura que es van desplaçant cap al nord, però no poden anar suficient ràpid com per seguir-les, i això simplement a migrar, no? O sigui, reorganitzar els ecosistemes i les societats i tal, doncs ja no diguem. Aquí, bueno, com deia, segueixo amb la panoràmica una mica
xunga, no? Però després intentarem posar-nos més optimistes. No? Però en tot cas, seguint amb aquesta panoràmica, doncs, aquí per exemple ho tenim especialment malament, no? Perquè això, bueno, això són projeccions de com afectarà la disponibilitat d'aigua. I aquí justament doncs, anem, és un lloc en què estem especialment anant, aquí a la Mediterrània estem especialment anant cap a pitjor, o sigui que sembla que hi hauria d'haver aquí una gran mobilització de les més grans del món així, per fer front al canvi climàtic, no? Però sembla que no està passant, no? No hi hem arribat. Res, aquesta acceleració doncs, també, parlant de manera molt genèrica, doncs, també es pot dir que la pèrdua de diversitat, en general la simplificació dels ecosistemes és una resposta al fet que els fem anar cada vegada més ràpid, no? És a dir, no sé, els arbres tropicals, la taxa d'explotació que estan sotmesos no la poden aguantar. Això ja pot millor i si és transgènic encara més, no? És a dir, hi ha un pas de moltes espècies amb uns sistemes molt complexos, algunes que tenen vides molt lentes i tal, doncs cap a cada vegada menys espècies i més ràpides o fins i tot menys varietats, no? I per tant també més fragilitat. I bé, amb qüestions de biodiversitat i tot això, ja que parlem d'infraestructures, també una idea clau, que això l'ecòleg Ramon Margalef insistia molt, bueno, amb això de l'acceleració i relació amb la diversitat també és cosa treta del Ramon Margalef, no? Però també una altra idea que deia clau, ja, doncs això, no? Parlant d'infraestructures i tal, és que estem canviant d'una manera radical l'estructura del paisatge, no? que l'habitual era que tinguéssim ecosistemes madurs amb algunes zones pertorbades entremig i ara s'ha invertit això, no? O sigui, s'està invertint cap a que hi hagi tota una sèrie de zones antropitzades, connectades entre si, només amb clapes d'ecosistemes madurs entremig. I clar, això està canviant radicalment el funcionament ecològic, no? O sigui, que tenim una panoràmica complicada, no? Tant socialment com clar, com per les repercussions que té en la resta del planeta, però que clar, aquestes repercussions també impliquen que aquest canvi d'acceleració continu d'aquesta manera no pot continuar per sempre. Bé, lectures, no? Lectures opinables de ben bé què està passant, que hi ha si podem parlar realment d'aquesta acceleració general que hi ha al darrere. Jo diria que el que hi ha al darrere doncs són una sèrie de factors molt interrelacionats que tenen a veure amb la naturalesa del sistema capitalista, no? Una, doncs bé, clar, aquesta innovació tecnològica d'una banda, que és una cosa que per si mateix es podria alimentar, no? Clar, jo quan anava al col·le encara feia treballs amb màquina d'escriure d'aquesta, per exemple, o sigui, està clar que això està canviant cada vegada més ràpid, que té una base, no? Perquè unes tecnologies poden servir per desenvolupar-ne altres de més avançades, però a més d'aquesta base més genèrica, doncs clar, aquí al darrere hi ha un motor que sembla bastant clar, que és la competència entre les empreses perquè dintre del sistema capitalista, perquè la cosa vagi cada vegada, bueno, que necessiten cada vegada créixer més per mantenir-se dintre del mercat sense que altres les treguin competint-hi. I clar, això repercuteix a moltes bandes, no? La necessitat de fer servir cada vegada més recursos, ens impacta com a persones treballadores, no? allò que comentàvem abans, doncs que ens hem d'adaptar ràpidament, contínuament, a un mercat de treball que cada 2x3 canvia, hem de tenir productivitat, hem de ser competitives i competitius, i després com a consumidores, no? Que contínuament generen més coses doncs, que ens produeixen més estímuls, que ens enganxen més. Com a publicitat, fa uns quants anys s'havia fet la mesura doncs, que estàvem rebent 600 anuncis al dia, així, subtilment, no? La majoria, sense adonar-nos, o sigui que podem pensar que som immunes, però clar, és que en rebem molts més dels que imaginem i ara encara més, no? Això és el 2006 i el ritme que va la cosa. O sigui, clar, segurament que per aquest procés de competència inherent al capitalisme, doncs, combinat amb aquest potencial que dona la tecnologia, això facilita que la cosa s'acceleri i facilita que es generi també una cultura de la velocitat, doncs que cada vegada sigui més difícil fer coses lentes. I tot això doncs, clar, també succeeix amb aquest marc de la globalització neoliberal, doncs, que fa que els possibles mecanismes que teníem polítics
per posar restriccions a tota aquesta competència desenfrenada, doncs siguin cada vegada més difícils d'aplicar, no? Perquè a mesura que hi ha tot aquest seguit de decisions polítiques que van construint aquesta economia capitalista globalitzada, doncs són els propis estats que tenen una pressió per en si mateixos participar com a jugadors dintre d'aquesta competència global, no? Vull dir, per exemple, per atraure empreses, no? Això és un exemple, doncs, de com en els últims anys els impostos que s'han cobrat a les grans corporacions han anat baixant, no? Que es pot interpretar, doncs, com una competència en part, no? Evidentment hi ha molts efectes de lobby que s'hi entrelliguen i tot això, i mediàtics i tal, però de pressió comunicacional i tal, però en gran part es pot veure com una competència per atraure les corporacions, que evidentment no és només amb impostos, sinó traient tot tipus de regulacions socials, regulacions ambientals. O sigui que sembla que ens estem posant en una trampa que cada vegada és més difícil sortir i que avança cada vegada més ràpid, no? Llavors, clar, dintre d'aquesta acció dels estats que han esdevingut agents dintre de competència global, en part es pot entendre, doncs, aquestes grans infraestructures que l'Alfons ens ha descrit tant, no? Com que també, no? En gran part justifiquen, doncs, que com que cada país necessita treure inversions, competir en el mercat, que els productes siguin competitius, no sé què, ja dic, barrejat amb altres vies d'influència més directes, no? Però segurament que en gran part és per això, doncs, que hi ha aquesta necessitat també, entre cometes, per invertir en grans infraestructures, que al seu torn també facilita que s'acceleri encara més tot el procés, no? Perquè aquestes grans infraestructures en gran part són vies d'acceleració de la pròpia economia, dels propis fluxos, de la mobilitat, de tot. I bé, davant de tota aquesta acceleració continuada, clar, i volgués que no, hi ha reaccions, i hi ha algunes reaccions, doncs, que poden ser molt simplistes i poc desitjables, no? Vull dir, suposo que en gran part, per exemple, l'extrema dreta s'aprofita de persones que són incapaces econòmicament o psicològicament de suportar aquesta acceleració contínua, i d'un discurs simplista, però també hi pot haver un intent de fer una lectura més global i de plantejar alternatives que realment siguin en benefici de la col·lectivitat, no? Que no siguin enganys com els que poden plantejar altres forces. I una mica dintre d'aquest marc, no és realment la manera que s'acostuma a plantejar, no? O sigui, la idea d'aquesta acceleració general no és que estigui molt coneguda ni tan sols dintre del propi món de creixentista, però vaja, m'ha semblat un marc així oportú per començar a introduir aquestes idees que van sorgint amb aquesta idea, no? De decreixement. Abans de res, m'ha semblat que valia la pena aclarir algunes coses que no... que és clar, a mesura que el decreixement ha començat a tenir una sèrie de ressò, doncs també han corregut alguna sèrie de crítiques que bàsicament estan basades en no entendre'l prou, llavors... Abans de començar a explicar una mica més, volia desmentir algunes coses. El primer aclariment és aquest, no? O sigui, dintre d'entorns com el nostre, doncs sovint apareixen gent que diuen però el decreixement és una idea reformista que no qüestiona el capitalisme. No, vull dir, no és veritat. O sigui, clarament el decreixement és una idea anticapitalista. Vale, després, he afegit aquí bàsicament perquè, d'acord, és veritat que es pot trobar algunes persones que parlen de decreixement de manera més ambigua, però el nucli fort, diguem, del decreixement, com a mínim, o sigui, clara i explícitament és anticapitalista, encara que a vegades es faci l'acusació contrària, però és així de clar. El segon aclariment és el mateix perquè moltes vegades no n'hi ha prou en dir-ho una vegada, amb la gent així. Bueno, un molt relacionat amb això és que el decreixement és una idea que no és purament els llibres del Serge Latouche, que és una persona que ha fet unes aportacions molt interessants,
que és la persona que mediàticament s'associa més amb el decreixement, però ni el va inventar ell, ni és l'únic decreixentista, ni molt menys, sinó que jo diria simplement això, que és una persona que ha fet algunes aportacions interessants, que és la més mediàtica, que a vegades és una mica ambigua amb el capitalisme i pot ser que d'aquí surt aquesta confusió, però el decreixement és molt més ampli. Amen. I després, bé, la gran qüestió que també sempre planteja dubtes és quan es parla de creixement de què? Doncs bé, dintre de l'àmbit del decreixement es parla d'una banda d'una contracció, això, no? Amb els termes que estàvem parlant d'energia, materials, de fluxos que tenen a veure amb els intercanvis amb l'entorn, que lògicament són els que necessiten clarament limitar-se si volem tenir un món sostenible i habitable, amb H i amb A. Però bé, això també és una idea que podria ser compartida per altres posicionaments, des del que es diu creixement verd, per exemple, que diuen que el PIB doncs, pot créixer indefinidament, al mateix sí que és positiu que ho faci, al mateix temps que fem servir tecnologies més ecoeficients. I tal. Doncs clar, el decreixement, doncs, tot i que no es planteja en si mateix com a objectiu la reducció del PIB, sí que d'una banda doncs, la gent que està en el decreixement plantegem doncs, un posicionament bastant escèptic sobre que realment sigui possible aquest desacoplament que diuen, aquesta reducció de fluxos d'energia i materials mentre el PIB creix, i sobretot des d'un punt de vista més social creiem que el creixement del PIB és una cosa que en si mateixa no té interès. No? O sigui, creiem que és... Que no és un objectiu que compartim. No? Hi ha estadístiques que mostren que la gent no és feliç perquè creixi el PIB. Hem vist abans que pot estar associat en tot aquest procés d'acceleració general que cada vegada ens crea més problemes, que cada vegada és més difícil de seguir. O sigui que sense dir, doncs, no, el nostre objectiu és que baixi el PIB. No? El nostre objectiu és sortir de la lògica del PIB. I possiblement, tot i que ja deia que no és la conceptualització que s'acostuma a fer, doncs es pot plantejar com sortir de tota aquesta acceleració general i, per tant, atacar totes aquelles causes que estàvem comentant que probablement estan al darrere d'aquesta acceleració general. Llavors, què es proposa? Doncs, d'una banda, això, canvi estructural, clarament creiem que fa falta canviar el sistema, no? D'una manera o altra. El que deia, no? Això ja ho he comentat, que es contragui l'economia en termes biofísics, sortir de lògica del PIB. Si el pastís és més petit, raó de més perquè quedi més ben repartit, no? Perquè si no, doncs vol dir que hi ha gent que es queda sense el mínim, o sigui que des del decreixement estem totalment a favor de mesures de redistribució de la riquesa. Dintre de tot el que ha sortit de la lògica del PIB, també creiem que aquesta lògica ha invisibilitzat molt doncs, tota una sèrie de feines molt útils que s'estan fent fora del que és mercantilitzat, del que se li posa un preu, del que està en el mercat, no? Especialment tradicionalment assignades a les dones, però també més genèric. Estem a favor de canvis que vagin més en una línia, això, no? aquí expressat com a enriquiment social, que vagi més en una línia d'una doncs, societat millor que no vol dir en què vivim millor, que no vol dir en què tenim més coses, ni molt menys en què hem de córrer més per competir més, per produir més coses. I tot això ho plantegem no com una mesura tecnocràtica, sinó com un procés que ha de ser bàsicament de baix a dalt, no? Seguint una via de democràcia radical. Pensem que ha de ser a tots nivells, no? des de l'individual, l'àmbit municipal que aquí pot tenir més interès en aquest context, estatal, globalització, a nivell de recerca, de simplement difondre'l. A nivell individual, doncs, bé, això potser és la part ja més àmpliament coneguda, no? Que hi ha la quantitat de coses que podem fer, que impliquin estalvi energètic, formes de transport diferent, formes d'alimentació doncs, que també impliquen menys consum de recursos, que vol dir bàsicament menjar menys productes animals, no? Que això, el nivell de consum d'aliments animals que tenim ara doncs, és sense precedents. Aprofitar que ja existeixen cooperatives que ofereixen serveis de manera sostenible i respectuosa amb l'entorn i amb la societat.
Però bé, passant a un àmbit més polític, també personal, no? Però sobretot més polític, seguint amb la manera que ho estava plantejant abans doncs, d'aquest context econòmic global que està creant aquests problemes, suposo que és important, bueno, aquí també estic donant bastant el discurs a la meva manera, no? Suposo que és important tenir en compte que dins d'aquest marc de globalització, doncs, vale, admetre que no és tan fàcil portar la contrària, no? O sigui, el capital global té moltes vies per afectar, per aplicar correctius aquí, a qui es desvia, però clar, anar cap a l'altra banda, no? Passar de Caribdis a Sila, doncs significa significa acceptar una societat amb els problemes socials de distribució i tot això i que simplement a la llarga no funcionarà i no serà habitable per falta de recursos. No? O sigui que potser com Ulisses el més interessant és intentar tirar cap a aquella banda, enfrontar-se amb aquestes pressions del capital, però idealment buscant complicitats a nivell global per com han dit la companya i el company, doncs, per començar a aturar aquests tractats com el TTIP, el CETA, etcètera, doncs el TISA, doncs que estan intentant encara consolidar més aquest mercat global, intentar retrocedir amb altres i vaja, que pot ser una passa necessària per això que plantejava, bueno, això que plantejava la Crida cap a aquest taller, no? De com podem actuar localment i pensar globalment, potser. Bé, jo crec que també fa falta una certa actuació més de coordinació global per fer possible justament actuació local, tot i que moltíssima actuació local ja la podem fer, lògicament. Bé, també una idea clau en la part tecnològica, no? per passar a una societat més sostenible, doncs, energies renovables i tot això, sí, claríssim, fan falta, però des del decreixement pensem que no és suficient. Que tampoc es poden extendre per sempre, no? Per qüestions de superfície, de materials que utilitzen, terres rares en molts casos, tot això, que també s'ha de veure on s'ubiquen, no? Que actualment la tendència és allà on poden donar més rendiment des del punt de vista del mercat, però que això no és neutre. I no és sorprenent que estigui creant ja conflictes, tot i que encara siguin tan poques. Llavors, bueno, aquí també he posat, no sé, com que quan es pensa en sistemes alternatius doncs sempre la part distributiva és clau, doncs no sé, no? També, ja que comentava que una cosa que tenim clara és que fa falta una distribució més igualitària, doncs tenir clar que de propostes en aquesta línia existeixen moltes, no? Des de moltes òptiques diferents i potser el que cal és col·lectivament estudiar-les, veure quines funcionen millor, quines s'adapten millor a diferents contextos culturals, diferents posicionaments democràtics, però d'existir alternatives, fins i tot amb aquest aspecte més complex, n'existeixen. No? I bé, així ja per no enrotllar-me, llavors el que faré ara és, amb una sèrie, amb les properes diapositives, donar tota una sèrie de pistes cap a diferents recursos que donen idees sobre com dur a la pràctica polítiques decreixentistes o pràctiques decreixentistes. No? O sigui, aquí començo amb algunes que porten pròpiament la paraula decreixement, però en realitat existeixen moltes altres propostes anàlogues que fan servir vocabularis diferents, però que van clarament en la mateixa direcció. Llavors, dintre de... Bé, aquí, amb aquesta petita selecció, doncs, veieu d'una banda el que... Bé, aquest és el que s'està tornant segurament el llibre més de referència en el decreixement, que ha estat publicat en molts idiomes, també en català, que s'han fet principalment des de l'entitat aquesta, Research and Degrowth, en què estic també, però bueno, abans que hi estigués. No se centra gaire, o sigui, s'ha de dir que no se centra gaire en polítiques concretes, tot i que hi són, sinó que més aviat posa un marc reflexiu general, tot i que polítiques concretes també hi són. Però com he posat també doncs, la conferència aquí relacionat també amb l'àmbit de Research and Degrowth, la conferència internacional pel decreixement que es va fer a Barcelona, perquè en un moment donat doncs, també es va enfocar bastant en que hi havia diferents grups de treball que generaven propostes en diferents àmbits, incloent infraestructures, incloent polítiques municipals a nivell de ciutats, per exemple, doncs aquí es van generar un seguit de recursos. He posat també el web del node de creixement a Alemanya, que és interessant perquè és especialment ric en recursos d'informació.
He posat també de Crece Madrid, que té interessant doncs, que s'han dedicat bastant a recollir propostes d'actuació política a nivell municipal, per tant, pensat que a nivell de conferència municipalista se'n podia treure alguna cosa. Bueno, per qui vulgui posar-se en terrenys una mica més obscurs, diguem, més complexes, també he posat aquí una cosa que jo mateix he escrit, doncs un article en què poso una sèrie de plantejaments encara en una fase potser preliminar per intentar desenvolupar una macroeconomia pel decreixement, però bé, això és a nivell més macro, ara intentaré quedar-me més a nivell municipal. Uns altres recursos interessants i molt poc coneguts són els que es van generar en els anys 80 a Alemanya, en un moment en què hi havia un ecologisme, no només a Alemanya, sinó per molts països, incloent aquí, que era un ecologisme molt radical i amb posicionaments molt propers al que ara en diem de creixement, per no dir gairebé, jo diria gairebé els mateixos, però que tenia l'epicentre a Alemanya, en el Partit dels Verds, que l'any 91 va canviar radicalment i va passar a ser un partit molt més dintre del sistema, però que abans d'això havia estat clarament un partit antisistema, amb posicionaments en molts aspectes amb la línia del decreixement, que a nivell de funcionament tenia molts paral·lelismes amb la CUP actualment, diria, perquè intentava ser en si mateix una estructura que dugués a la pràctica la democràcia directa el més possible, la democràcia de base, que en deien, i que pogués servir d'altaveu per moviments socials, i tal, més que un partit tradicional, de fet es catalogaven com a antipartit. Després, per un seguit de circumstàncies, doncs, va canviar els que tenien més poder dintre del partit, no? Però en aquell moment es van generar molts documents programàtics interessants, o sigui, van aprofitar el finançament que tenien com a representants públics i altres vies de finançament i tal, doncs per contractar molts experts per generar programes econòmics i tal. També hi va haver moltes persones militants que hi van participar. O sigui, que és un recurs interessant, doncs que és totalment desconegut i bueno, de fet jo mateix vaig fer aquest web aquí, doncs perquè vaig escanejar tot de documents d'aquesta gent, doncs, que no estaven ni tan sols a internet d'aquella època, doncs, perquè estiguin disponibles. No? Després, una altra iniciativa que també trobo que té els seus aspectes interessants és l'economia del bé comú, que segurament que la majoria o tothom heu sentit a parlar, no? que la persona que més de referència és el Christian Felber, d'Àustria, que bàsicament el plantejament que, o sigui, l'eina bàsica que planteja és una, el que se'n diu això, no? O sigui, una cosa que seria semblant amb els estats de comptes que tenen les empreses, que són a nivell només monetari, doncs una mena d'estat de comptes també amb diferents paràmetres socials i ecològics que en principi generarien les pròpies empreses però que serien avaluats externament, etc., i que servirien perquè tant persones com institucions públiques com altres empreses que ja estiguessin dintre l'ONA doncs poguessin actuar amb criteris ètics i polítics a l'hora de decidir doncs, a quines empreses no només compren, sinó també col·laboren, subvencionen, el que sigui, i per tant facilitar una via de canvi amb la direcció que es vulgui, doncs, bueno, que Christian Felber imagina un moment en què les empreses deixin de ser tal com són, no? És a dir, que totes les grans empreses passin a ser cooperatives, que hi hagi un canvi més radical, i bueno, crec que pot ser una eina d'un cert interès. I parlant a nivell municipal, doncs, clar, una altra línia molt coneguda és els Transition Towns, no? Que després s'ha dit més genèricament, iniciatives de transició, que van ser bueno, un plantejament que, com possiblement sabeu moltes de les persones que esteu aquí, va començar amb alguns towns, no? Que clar, va, o sigui, un moment donat hi havia dificultats de traducció perquè town està entremig entre poble i ciutat, no? Però va començar amb alguns municipis d'Irlanda, després d'Anglaterra, de les Illes Britàniques en conjunt, però després s'ha extès a més llocs, que bàsicament la idea és que es genera doncs, va, una confluència d'una sèrie de persones interessades en un municipi, comencen a pensar doncs, com aquest municipi podria adoptar una sèrie de pràctiques diferents per, d'una banda, adaptar-se al pic del petroli, a una societat futura en què hi hagi cada vegada menys petroli disponible, d'altra banda contribuir a mitigar el canvi climàtic
I sobretot el que potser una mica el que s'han treballat més és la línia, o sigui, si busqueu recursos d'aquesta gent, el que s'han treballat més és la línia de com intentar arribar a tota mena de públics, com intentar involucrar el màxim de persones del municipi a tots els àmbits amb aquest canvi de mentalitat cap a passar cap a un món diferent amb menys recursos, amb menys emissions també. Procuren involucrar els ajuntaments, però sense que siguin els qui porten la batuta. I bé, aquí mateix als Països Catalans doncs, hi ha hagut tota una sèrie d'iniciatives de transició, que algunes estan bastant vives i actives, altres potser estan més apagades. Aquí doncs, hi ha un recull, possiblement n'hi ha que se m'han escapat, però aquí hi ha un recull doncs, de diferents municipis o illes també, diferents espais o barris, no? Diferents espais en què hi ha gent que ha intentat tirar endavant iniciatives de transició. No? Sembla que Menorca és per on hi ha hagut més iniciatives, no? En proporció a la gent que són. Però bé, per molts llocs n'hi ha hagut. I no sé quant temps he agafat, però em sembla que molt. O sigui que ja ho podem deixar aquí, passar-vos la paraula de més gent, que si no, ens deixo. Vale, doncs, bueno, ara la idea era fer una taula rodona. No sé si podem passar, potser, si hi ha preguntes sobre les presentacions i així, i després intentar, bueno, no sé si teniu les quatre preguntes que s'havien proposat per tractar la taula rodona. No? Vale, pues, bueno, si acaso es llegeixo i mirem una mica què fem, si parlem més del tema de les presentacions o ens centrem en aquestes preguntes. Les preguntes eren, bueno, si la Catalunya logística és l'única alternativa econòmica. La segona pregunta seria quines eines tenim des del municipalisme per enfrontar-nos als macroprojectes. La tercera pregunta seria com podem complir aquell vell amb B baixa i vell amb B alta eslògan de pensar globalment i actuar localment. I l'última, l'anàlisi de les experiències de municipis en transició. Clar, potser també estaria bé mirar, perquè com que vam convidar diferents entitats i lluites, doncs saber presentar-nos entre tots, veure si veniu de moviments d'oposició a macroprojectes o també si esteu participant en experiències de municipis en transició o per exemple, amb diferents xarxes, del que havíem definit com a diferents xarxes toves. Doncs potser deixem el micro per aquí i fem una rotllana, si voleu. Sí, no? Bé, voleu fer una rotllana de presentació? O jo? Bé, si hi ha algun topo no cal que es presenti. He estat vinculat amb moviments socials i amb l'àmbit energètic també s'ha vingut vinculat així des de fora de la xarxa per la sobirania energètica. I bueno, no sé com presentar-me també. Estic aquí a Sabadell i... Jo em dic Edu, vinc de Terrassa i bueno, és una cosa que sempre he volgut saber, que no he tingut mai un contacte amb això i per això m'he apuntat al taller per veure, aprendre i veure què podem fer. Hola, jo em dic Puri, vinc de Cerdanyola del Vallès i sí que estem afectats per projectes, alguns més en la línia del que heu explicat vosaltres, com seria l'AMAT. L'AMAT ens afecta a nosaltres i afecta a més territori i seria una cosa bona veure com afrontem precisament aquesta instal·lació que ja està implantant-se, ja avança, no? Vull dir, però en algun moment ha de passar pel nostre municipi i bé, jo crec que ha hagut un moment aquí que s'ha dit millor abans de que comencin les màquines, però quan ja està també has de poder fer alguna cosa, no? I després també tenim un projecte global que local, però que no és local, que és invasiu de Barcelona cap al Vallès. I que em sembla que també és important l'anàlisi que heu fet, m'ha agradat, perquè una mica va sobre les causes i una lògica contra que hem de combatre, no? I els recursos en el nostre discurs,
però després hauríem de poder concretar més això de la solidaritat entre els municipis i com ho fem a nivell organitzatiu perquè realment fem efectiu no només una resistència ideològica, que és important i la portem a la pràctica individual i col·lectivament en les nostres localitats, sinó una resistència una mica més activa perquè aquests plans agressius realment puguem veure com els afrontem. Bon dia, jo em dic Maria Lluís Anton, soc militant de la CUP d'Hospitalet i bé, allà a l'Hospitalet hi ha el Pla de Desenvolupament Urbanístic Gran Via Llobregat, que és un pla que afecta l'última zona agrícola d'allà al municipi i llavors bàsicament el que preveu aquest pla és la construcció de 26 gratacels. Llavors, bueno, en un municipi que realment ja té molts edificis a l'entorn de Plaça Europa que estan desocupats, que originalment es pensava que fossin per oficines però que estan totalment desocupats. Llavors, bueno, és una mica la problemàtica que tenim allà a la ciutat, eh? Soc Jaume Rodríguez, vinc de Canet de Mar. Pensava que s'havia espatllat això. Canet tenim, no el problema, el tindrem. O sigui, és una planificació que també està passant amb l'entrada de l'autopista cap a Blanes. A Canet ens toca només el que ens volen fer una sortida totalment innecessària, però és per allò de fer el paquet més gros, no? O sigui, a Canet ja hi ha una entrada-sortida que està bé de fa molts anys i ara a 400 metres volen fer una altra. O sigui, totalment no portarà cap utilitat i en canvi pues, trinxarà una part del territori urbà, perquè ja s'aparten del poble una miqueta, però sí, tota la qüestió agrícola ho trinxarien amb aquesta innecessària sortida. No? I bueno, estem mirant què és el que podem fer a temps, no quan ja es tinguin les màquines. I suposo que Blanes també estan lluitant molt. Sí, hola a totes. Soc en Tavi Llorente, exportaveu de la plataforma Noa l'Amat. Vaig col·laborar en el que va ser la creació d'aquesta plataforma que ja sabeu doncs, que va plantar cara a una gran infraestructura. Només dir que l'Amat doncs, en aquells moments, a l'inici de la campanya, doncs, tenia tres parts molt diferenciades, cada una d'elles en un estadi diferent. Mentre n'hi havia una que ja estava el projecte aprovat i a punt d'iniciar la construcció, una altra estava pendent de projecte i una tercera part doncs, absolutament verge. Bé, a part d'això, sóc activista de Salvem l'Empordà des de fa molt de temps, participo en un projecte de custòdia agrària i actualment sóc militant de la CUP i sóc regidor a l'Ajuntament del meu poble, Vilajuïga, a l'Alt Empordà, i sóc una de les persones que creu que el fil roig del decreixement ha de ser, diguéssim, un dels fils que ha de transcorre transversalment a tot el que és l'ordidura de la ideologia i del relat de la CUP. Hola, jo em dic Òscar Simón, sóc de la CUP de Barcelona i bueno, nosaltres som un macroprojecte de Ciutat Global, no? I bueno, després ja, pues, ja direm alguna cosa més, però bueno, sóc de Barcelona. Pues jo em dic Irene Prat i sóc de Barcelona, però visc a Viladecavalls i participo en plataformes com l'Afectats per la Hipoteca, per exemple, per problemes que he tingut, per estar expulsada quasi a fora de casa. I bueno, això m'ha fet implicar-me molt en la lluita contra les entitats financeres i hem descobert molts productes escandalosos i penso que un motiu important pel qual el creixement ha estat abusiu i exagerat és el de les entitats financeres i la pressió econòmica, no? Que ha fet que la maquinària no parés. No? I la veritat és que hi ha un engany tan gran
el que hem trobat aquí, no? dels bancs, i tan difícil de treure-ho a fora, que jo penso que és un dels motius pels quals tot això una mica s'ha disparat, no? Perquè la manera de fer crear diners virtuals, que és un no parar, no? De fer diners que no existeixen, que és una riquesa que s'inventen, no? Per omplir les butxaques de quatre, fan que tot l'altre es dispari. I clar, lluitar contra això doncs, és complicat i s'ha de fer des de molts fronts. I penso que aquí, en el nostre país, si aconseguim acotar una mica fer-ho nostre, es pot començar a lluitar, no? Amb això. Però clar, integrant una mica també el tema financer amb això, perquè si no tallem per aquí, no sé, és el meu parer, no? No sé com es podria fer, però destapant els escàndols és molt complicat perquè tots els poders públics estan compinxats, el poder judicial està corromput completament, fan unes injustícies que això és terrible, el que s'arriben a fer en els jutjats, bueno, i els poders polítics ja sabeu, no, com va. Bueno, ja heu parlat de que... Llavors, no sé... És això. És tu? O vols que... No, com vulguis. Sí, no sé si voleu, doncs, fer comentaris a això de que a les presentacions que s'han fet o qualsevol altra cosa. Sí, no? Sí. O atacar les... Improvisar. Sí. O atacar les preguntes aquestes que havien proposat. De la ruta de la seda. El tema de la ruta de la seda, què és? No ho sé, eh? M'ho pregunto. Intentant un canvi d'hegemonia a nivell global, els xinos contra els Estats Units, o és un complement més al tema del TTIP i englobar-ho tot dins? No sé si m'entens la pregunta que et vull. Sí, bueno, potser és una barreja entre les dues, però està clar que aquests grans plans que comentava abans tenen la idea de crear de les lluites dels blocs geopolítics, no? O sigui, el TTIP doncs, uneix molt la lògica de la Unió Europea amb la dels Estats Units, no? Amb el TTIP, però amb altres també acords, i la Xina doncs, fa la seva banda, intenta tornar acords també amb Rússia, que també és un altre enemic de la Unió Europea, o sigui que tots aquests plans d'infraestructures, tractats i tal, al final és que fan una configuració concreta del món d'espais de blocs geopolítics, no? Sí, sí, que va una mica per aquí. Sí. A part de que, evidentment, la Xina, amb la seva capacitat de producció, necessita trobar vies d'exportar, no? I que aquests productes arribin doncs, també al port de Barcelona. De fet, tota la Mediterrània està afectada per la part marítima, la ruta marítima de la seda. Ara de la Xina passem a Catalunya. De coses molt velles, però als anys 70 va haver-hi un moviment del creixement zero i que després va desaparèixer, suposo que el van fer desaparèixer perquè era un moviment molt important dels savis de Roma que s'havien reunit a Roma i tal, però que després va desaparèixer com si els haguessin tallat el cap. No, sí, efectivament, el debat sobre el creixement surt principalment d'aportacions que es van fer a començaments dels anys 70, no? O sigui, tal com dius, l'informe Meadows que va partir d'una sèrie de simulacions de com seria el món en el futur, tenint en compte les limitacions de recursos, el creixement de l'economia i tal, i que efectivament va preveure que si seguíem la mateixa tendència hi hauria algun moment al segle XXI en què l'economia es col·lapsaria, vaja, si seguíem consumint recursos i emetent contaminants, i que bueno, de moment sembla que algú que ha mirat si aquestes previsions s'anaven complint, sembla que grosso modo sí que s'estan complint bastant la línia, tot i que lògicament era un model bastant simple. També va ser l'època doncs, en què van sortir tota una sèrie d'autors que qüestionaven el creixement, per exemple
per exemple, George Scorreguen, que es considera un dels pares de l'economia ecològica i que amb una traducció d'escrits seus al francès va ser on apareix la paraula de creixement per primera vegada, no? De croissants, en aquest sentit, que estem parlant ara. I bueno, hi ha altres autors, no?, que parlen també de límits socials del creixement i tal. I sí, és cert que en aquell moment això va tenir un impacte. De fet, la pròpia administració dels Estats Units, demòcrata, en aquell moment doncs va incorporar, sembla, bastant dels apartaments aquests, no?, i tenien plans doncs, per, com a mínim, impulsar energies renovables i intentar... Vaja, o sigui, lògicament, des d'una òptica nord-americana, que no era precisament de crear així un sistema molt igualitari i tot això, però com a mínim sembla que van incorporar la idea aquesta que hi havia uns límits al creixement i que s'havia de fer alguna cosa, no?, que ens havíem d'adaptar. Però allà als Estats Units això va ser en el moment que Reagan guanya les eleccions, que va deixar de banda totalment aquest discurs i va passar cap una altra vegada, i va passar de nou cap a un discurs pro-creixement. Em sembla que fins i tot va desmantellar un panell solar que s'havien instal·lat a la Casa Blanca, alguna cosa així, o sigui que va canviar radicalment el discurs. Després el discurs aquest, tot i així, va sobreviure agafant un tarannà més crític amb el sistema globalment i no només parlant d'aquests límits del creixement com podia fer l'administració Carter i tal. Ja dic que durant els anys 80 l'ecologisme, ja dic que el moviment ecologista en gran part tenia incorporat la idea dels límits del creixement i de l'antiproductivisme. Si mireu programes d'aquests dels verds alemanys, d'aquella època, doncs, clarament parlen de que el creixement indefinit en un món finit no és possible, que Alemanya doncs, ja produeix més industrialment del que hauria de produir, no menys, o sigui que clarament ja tenen aquestes idees i van arribar a ser una força política bastant important i amb molt ressò global, no?, que els verds alemanys d'aquella època. I què va passar? Bueno, va passar... o sigui, bàsicament van tenir la gran clatellada en l'època de la reunificació alemanya, en el cas dels verds alemanys. Possiblement hi havia una part doncs, del que hem viscut a tot arreu, doncs, de que quan s'enfonsa la Unió Soviètica, qualsevol alternativa que no sigui capitalista, encara que fos totalment diferent de la Unió Soviètica, ja es qüestiona i sembla que només hi pugui haver una opció possible. Possiblement hi hagi part d'això, però més va passar una cosa molt més concreta. Que és que a les eleccions del 1990, que van ser les que van coincidir amb la unificació alemanya, tots els altres partits polítics tenien un discurs entusiasta, nacionalista, de la unificació alemanya i tal, i en canvi els verds els uns que deien ojo que una unificació ràpida, doncs possiblement l'economia de l'est no estarà preparada per sostenir-la i per portar-los molts problemes. A més tenia una certa esperança doncs, que l'est es desenvolupessin alternatives diferents que no fossin les del capitalisme occidental i a sobre ni tan sols van donar molt èmfasi en aquesta part, no? És a dir, en aquell moment, el 1990, tothom així boig per la unificació alemanya i ells la campanya la van centrar en el canvi climàtic, que era una cosa que ningú tenia ni punyeteria de què anava. Total que no van treure ni un diputat a Alemanya Occidental. Allò hi va haver una crisi interna en què el sector més procapitalista, reformista i tal va ser els que es van fer amb el poder i els altres van quedar pràcticament fora del partit. No? Això va ser en un congrés l'any 91, a més l'any 92 la persona que era líder emblemàtica dels verds alemanys, que era Petra Kelly, va morir en circumstàncies estranyes, se suposa que per suïcidi, junt amb el seu company, però bé... Sigui com sigui, sigui aquest motiu o no, el cas és que una persona que podia potser encara haver mantingut l'atenció sobre aquest altre punt de vista va desaparèixer. I parlem de l'any 92, que és el mateix any de la conferència de Rio, del gran llançament de l'ambientalisme oficial, no? a nivell global. I pues, sí, sembla que sobretot des d'aquell moment que aquest altre discurs va quedar més marginat, ja dic que he parlat d'Alemanya perquè era l'epicentre, però aquesta marginació sembla que també es va estendre després a la resta del món, que persistint, no? O sigui, mai ha deixat d'existir, però sempre de maneres més marginals, i fins que això, no? O sigui, a mi el que em va agradar, o sigui, ja vinc d'aquest ecologisme anterior i el que em va agradar el decreixement és que era un tornar a posar atenció sobre aquest plantejament amb un vocabulari diferent que no s'havia corromput tant com el de l'ecologisme, no? Que
no sé, abans em definia simplement com a ecologista i ara ser ecologista doncs, pot voler dir una cosa molt més light i molt més reformista. I això. Bueno, jo voldria començar el debat, no sé si hi ha més dubtes, però a nivell de les preguntes que has fet, a mi el que em sembla més interès és les eines que des del municipalisme poden haver-hi per transformar el model. I crec que des del municipalisme és l'àmbit més potent a nivell de crear més descentralització, més, o sigui, no fer les coses a dalt, sinó des d'una òptica, des d'una enclau des de baix, diguéssim. Però també el fet de que les poques eines, més a nivell legal, que acaben tinguent els municipis per poder fer front a això, no? Per poder revertir el model. I que al final és més per intentar evitar pobresa energètica amb la ILP, que ara està com mig en procés de treure-la o tal. O impulsar, no? A petita escala, pues, implementar més energies renovables o la xarxa remunicipalitzar-la, però és un procés com bastant complicat o bastant totxo, diguéssim, que saps? Que també s'ha molt monopolitzat per les cinc grans elèctriques. No sé, o sigui, i de quina forma també implicant la ciutadania, que sovint és molt complicat, no? Perquè vull pagar la factura i deixar-me en pau de implicar-me més enllà. També que hi ha algun punt així, no sé, o plantejar elements que... Jo volia comentar el tema dels plans de desenvolupament local. Ahir, per exemple, els companys del grup de pagesia de la CUP, que fa molt bona feina, van presentar una experiència d'Orduña, van venir també dos tècnics d'Orduña, i és una experiència molt interessant, un municipi que porta 10 anys treballant justament amb els pagesos locals i amb els ramaders. Llavors han aconseguit fer producció ecològica i introduir en tots els equipaments municipals, escola, residència per gent gran, a les cuines d'aquests equipaments municipals es proveeixen els productes locals. Llavors, a banda fan recerca, fan jornades, intenten adaptar les dietes, no? del poble a el que és el producte local i tot el tema també d'horts socials, horts comunitaris. Per exemple, hi ha un hort comunitari i els esqueixos d'aquest hort s'ofereixen als veïns del poble. Llavors la gent pot anar allà, agafar un esqueix i plantar-ho al seu terreny. Després també fan plans educatius a l'escola, bueno, molt interessant. Tot el tema de lligar l'entorn més proper que tens, si pots fer horta ecològica i propera, doncs vincular-ho també a la cuina dels equipaments municipals. No? I fins aquí. Sí, bueno, jo amb aquesta línia que deia ella també veig que hi ha una feina a fer. Em preocupa, com deia el primer company, que a través d'aquesta feina pots sensibilitzar, però a vegades la poca sensibilització. Jo, per exemple, abans quan he dit que estàvem agredits per un pla local, que una miqueta no l'he explicat, però que és un pla molt antic de l'època Porciules de Barcelona que vol créixer a Barcelona cap al Vallès, i llavors nosaltres tenim Collserola com a part del nostre territori, ocupa un espai molt important a Cerdanyola, i Collserola es connexiona biològicament amb Sant Llorenç del Munt. Aleshores, doncs, a la zona intermitja, la Via Verda, que en diem, que ocupa uns quants municipis, Sant Quirze, Sabadell, Terrassa, vull dir, passa per aquí, doncs s'ha fet un pla d'edificació, que quan l'època d'Aznar va ser genial, perquè ell va dir que tot el terreno és urbanitzable, per tant allà van haver no sé quants plans, com deia ella, locals i parcials, que s'han renovat, s'han retirat, s'han refet, s'han no sé quantos, però sempre sota el paraigües del PGM. Jo no volia fer-ho tan local, perquè penso que sí que és una resposta més conjunta de tothom, però sí que el que pensava que avui podíem aprofitar una miqueta, jo ho veia amb dos aspectes.
el que des de la taula ens heu carregat les piles del tema de les reserves d'arguments ideològics per després plasmar-ho a la pràctica, com deia ella, amb coses concretes i sensibilitzar la gent, que això sí que està molt bé. I a la vegada jo el que demanaria és a veure com podem fer-nos suport, per exemple, en emergències de ja, perquè per exemple nosaltres un pla d'aquests al final s'executarà. No? I ens ocuparan el poc territori que tenim allà, no? La via verda que tenim. Fa poc el Parlament, la CUP Nacional, va presentar una moció d'una moratòria de plans d'aquest tipus agressius arreu del país. I es va perdre, aquesta moció es va perdre, justament perquè estem lluitant contra una lògica que és molt poderosa, vale? I és enormement potent aquesta maquinària que... I aleshores la meva pregunta una miqueta seria aquesta també, no? O sigui, com rescatem, diguéssim, a la pràctica eines concretes que des dels municipis puguem anar, diguéssim, posant en marxa, perquè si en un moment determinat podem tornar a presentar una qüestió com aquesta, hi hagi un ressò, vull dir, que el que deia ell, no? que realment la gent, vull dir, se senti allò, identificada amb dir, ostres, hem presentat aquesta moció, no ens l'han recollit, però tornem-hi i a més amb força, no? Perquè és que si no, saps? O sigui, allà van avançant els projectes. Volia dir una mica... per contestar-te a tu de lo que ella ha comentat, que ahir amb el projecte aquest d'Orduña, per exemple, es van trobar en que per poder implantar això a dintre del municipi hi havia una política de comunitat de tot el País Basc, amb el qual la distribució de tot el tema alimentari en els col·legis i en residències així eren per part del govern, que havia contractat amb dos o tres empreses tot aquest subministrament. I el que passava és que, clar, les escoles futures i tot això ja es feia sense cuines, perquè com estava garantida tota la subministració amb tots aquests espais de càtering, doncs ja es anaven els plans per futur, el que ella ha explicat abans, de que els projectes ja es feien a llarg termini. Llavors, per lluitar a nivell municipal, van tenir moltes traves per poder implantar això, perquè clar, es volia portar tot el tema a les escoles i així, i no es podia perquè ja estava establert, no? I van haver de lluitar amb el municipi, i ara actualment està completament legalitzat. Ho han aconseguit, han canviat les cuines dels col·legis, han fet una obra i ho han fet ells des dels petits nuclis. Perquè fer-ho a nivell més gran, sense tenir el poder polític, s'ha de començar en les petites àrees, en petits projectes, que la gent es vagi sumant. De moment, és el que, les eines que tenim al nostre abast, jo penso, no? No, jo crec que una mica amb el fil del que comentaves d'aquest enxarxament per lo dolent, no? Per intentar fer front a aquestes agressions, jo no conec molt les dinàmiques de la CUP, jo no sé si hi ha alguna connexió entre els diferents municipis per aquest tipus de cosa, però jo transcendiria la CUP, o sigui, jo el que proposaria és intentar fer un mapatge dels territoris de Catalunya o d'on te faci falta, de quines són les agressions al territori que tenim actualment. A partir d'aquí... Això, com a territorial del Vallès Occidental, s'està treballant en el tema aquest, el tema quart cinturó i també el tema de l'autopista, de Granollers... Bueno, diverses coses que s'està identificant tot. Perfecte. I s'està documentant. Vale. Tot això. Genial, doncs jo faria una proposta des d'aquest grup precisament de fer aquesta tasca d'identificació que crec que s'ha fet en altres moments de la història, que no és una proposta així com que estem inventant la roda, però si ara estem parlant, ara la situem en el moment actual, no? Fem un mapatge de quines són les reivindicacions o quines són les lluites locals, que són els plans que s'han d'implementar, les infraestructures, bla, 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 i a partir d'aquí
doncs, veiem quins vincles establim entre els diferents territoris. No? I us vull posar un exemple que segurament no val per totes les lluites locals, però nosaltres farà ara, doncs, uns mesos vam fer això que nosaltres, que diu aquesta samarreta, el Volt, que és, va ser un trànsit amb un autocar, no? Visitant diferents territoris afectats, l'Eloi també hi era, hi era l'Òscar, diferents territoris afectats per megainfraestructures, en aquest cas energètiques. I amb la intenció de, per exemple, vincular diferents territoris. Aquests territoris ara s'han constituït com amb una red d'apoyo mutuo, perquè això va des de Catalunya fins al País Basc, vull dir, hi ha diferents territoris afectats per línies de molt alta tensió i gasoductes. I com treballem nosaltres? Doncs la gent a nivell local fa incidència, doncs, als ajuntaments, a nivell de la comunitat autònoma. Nosaltres, com a Observatori del Deute en la Globalització, fem incidència, doncs, a Brussel·les, a Madrid, i hem fet una corretja de transmissió que amb tota humilitat està funcionant força bé. Doncs, bueno, quan tinguem aquest procés, si fem aquest primer procés d'informació i veiem que hi ha una part de l'esfera de les lluites locals que té a veure amb plans que s'implementen o que s'impulsen des de Brussel·les, d'on sigui, doncs aquí algunes de les entitats socials que treballem en aquesta esfera podem participar-hi. No? És a dir, que crec que aquesta fase informativa és la que ens farà veure millor cap a on podem treballar, no? En el tema de la resposta a aquest tipus de plans. I ho dic com a proposta que ho fem. Sí, jo volia afegir que sí. Que hi ha lluites locals, però que jo crec que no hi ha poca connexió, per exemple, amb el grup de territori de la CUP de Medi Ambient. Perquè, per exemple, aquest anàlisi que esteu fent des del Vallès, jo no sé si això està arribant a la CUP de territori. I llavors potser seria una manera de canalitzar totes les diferents lluites. Dic, jo no sé si... Res. Sí, no sé. Això junt amb el Vallès Oriental, perquè també hi ha coses que ens toquen a tots dos i s'està recollint la màxima informació per després començar a treballar sobre això. I això ja li diré al Guille, que ho porti a Nacional. És que jo crec que primer aquest pas previ que s'està ara en transició sobre aquest tema és important. A veure... Nosaltres sí que, com a població, sí que hem entrat en contacte amb la CUP, amb la sectora del territori, per coses concretes, per aquesta agressió que tenim al territori, però aquest treball que estem dient ara de localitzar i situar i veure quins estan interconnexionats, perquè si ell, per exemple, deia que sí que havia estat a la plataforma contra la MAT, però nosaltres... Encara, com que no ens ha arribat, igual no estem tan incorporats, però sí que el quart cinturó sí que ha sigut una lluita comuna aquí al Vallès. Llavors, potser aquesta feina que dius tu que ara ja s'està fent seria qüestió d'impulsar i dir que sí que és que ho necessitem per poder treballar una miqueta amb dades i amb la visualització de quines poden ser les potencialitats que tenim en el territori i com ajudar-nos i com ser solidaris amb... No? Jo volia dir una cosa que potser, bueno, sí que va en aquest sentit, però va també, o sigui, com a un dels problemes principals que hi ha en aquestes mega infraestructures, a part de molts altres, és que sempre es planteja la idea de crear llocs de feina, no? D'aconseguir la feina, no? I la feina, pues, no és escassa perquè no n'hi hagi, no? perquè està molt mal repartida, no? Cada cop la gent treballa més hores, com deia el Salva, no? I cada cop, no? Doncs ens roben més plusvalua, com ens podia dir més antigament, però crec que sí que com a CUP i més enllà, no? Hauríem d'intentar generar un discurs que contraposés la Catalunya com a centre logístic, no? Potser per això estava la pregunta aquí, d'una Catalunya, diguem, doncs, que intenta recuperar la sobirania també, però també la diguem, passar del paradigma aquest que hem d'intentar ser un punt de pas de mercaderies i energia, que també no deixa de ser una mercaderia, d'un lloc a un altre, perquè és l'única manera de desenvolupar econòmicament aquest racó de món i començar a plantejar, o sigui, que això hauria de formar part també del discurs polític general. No? O sigui, no només que hem de fer xarxes de resposta, que això segur, però crec que des d'aquí, o des del grup de medi, però també del grup del punt de vista local, hauríem de començar a que els nostres representants, quan parlen, sobretot els nacionals, però també els locals, que comencin a oposar un discurs de que hem de decréixer,
no? De que hem de decréixer, i perquè al final les megainfraestructures l'únic que són mecanismes per continuar permetent que el capitalisme creixi, no? O sigui, perquè pugui haver més inversió, perquè puguin arribar les matèries però a primeres d'un lloc a un altre, i llavors està en aquest paradigma de la competència contínua i el creixement, no? Si la Divisió Internacional del Treball a Catalunya ens toca ser un punt logístic, no? Nosaltres estem en contra d'aquesta Divisió Internacional del Treball, que condemna un territori a semblar plàtans i aquí a ser un pur de sol i platja i logístic. Necessitem això, dir-ho d'una manera molt millor dita del que jo estic dient ara, no? Agafant idees que aquí han sortit, però jo crec que aquest és un punt, perquè si no, no guanyarem. Si a la gent de Tarragona no els hi convencem que hi ha una altra manera de viure que no és en la petroquímica, els petroquímics diran, pues, fem més petroquímica, la gent dirà, sí, volem llocs de feina, no? I aquest és, o Hospitalet, no? Hospitalet és un lloc que una població que pràcticament no té indústria perquè està arraconada per Barcelona, va perdre el polígon, tot plegat. I llavors diuen, hem de fer, no sé quants gratacels, i la gent d'Hospitalet diu, ah, sí, dona feina, no? Callat la boca i dona feina. I llavors, hòstia, necessitem d'alguna manera generar aquest discurs de repartir, més allà no només d'oposició als megaprojectes, és una de les coses que volia introduir, no? I després hi ha un altre tema, no, que és el concepte aquest de metabolisme, no? Metabolisme de ritme metabòlic, o sigui, el metabolisme del planeta, que és un concepte molt, molt antic, en Marx ja en parlava i tot això, però crec que d'alguna manera ara hi ha diguem, una oportunitat de treure això, no? Perquè la gent cada cop és més difícil anar a un territori o un paisatge a un lloc i que estigui trinxat. No, és més complicat anar-te pel món i trobar llocs paradisíacs o tal, no? I cada cop, doncs, sí que aquest tema del metabolisme, no sé si ho treballeu a la xarxa de creixement, vosaltres treballant, no sé, si d'alguna manera, perquè crec que és un punt important, no? Bueno, no sé, volia fer la pregunta sobre aquest tema del metabolisme. Bueno, ara passo. O sigui, aquí a Catalunya hi ha gent que està treballant el metabolisme, no només pensava en metabolisme a Catalunya, també més genèric, vull dir, a l'Autònoma, a l'ICTA, hi ha un grup que treballa amb metabolisme social, i dintre de Research and Degrowth també hi va haver un parell de persones que van escriure un article connectant el metabolisme energètic, ni més ni menys, que amb els rols de gènere dintre de la societat, no? Van quantificar el consum d'energia associat a diferents tasques i tal, que també és interessant. Però bé, d'aquesta manera més global, existeix el grup aquest delicte que treballa en metabolisme, i l'Alfons afegirà alguna cosa més. No, que per nosaltres l'aproximació, la lectura del metabolisme és la que ens agrada, la que prenem com a referència també, no? Les relacions metabòliques, o sigui, parlem d'un territori, d'un municipi, però d'un sistema que al final s'alimenta d'unes matèries primeres i d'una energia i que excreta uns residus i unes emissions, no? I aquesta és la lectura que ens agrada fer. I de fet nosaltres no tenim com a entitat la capacitat de fer els anàlisis metabòlics que fa la gent de l'ICTA, però penso que tant de bo poguéssim fer a nivell municipal anàlisis metabòlics dels metabolismes dels municipis. Aquí trauríem conclusions molt clares de com establim polítiques d'estalvi energètic, d'estalvi de tot, no? Crec que des de l'ecologia social crec que s'ha de tendir cap aquí, sí, sí. Bon dia. Ens hem d'acostumar a donar alternatives. O sigui, et podem oposar a la via MAP, però si el que està dalt, la seva prioritat és la pela, llavors se li fum. No té cap importància per ell que la MAP erosioni el territori, perquè sempre tenen el concepte monetari de la pela, i aquí no entrarà més. I els grans projectes sempre es basen, quan més despesa, més corrupció. Llavors, el té que incidir que si passa una autovia, o si passa la carretera tal, o si ara passarà per aquí el remanent, o el que s'hi sobra de les nuclears, doncs molt bé, farem la connexió amb França, i així està, i no s'hi pot fer res. Però ens hem d'acostumar a donar alternatives. Com ens agradaria que fos el territori? Perquè, clar, denunciar, dona'm una alternativa. Llavors, si ens enfonsem a donar alternatives, com ens agradaria que fos el municipi, o com ens agradaria que fos la nostra vida,
potser no ens complicaríem tant. I sempre incidint amb les auditories de les obres, grans despeses. A Barcelona hi ha la Casa Nacional de Menorca. Llavors, volien fer unes obres en el teatre i vaig dir, si en gastem un dineral, ho farem, si no, no serveix, perquè la butxaca no s'omple. Hem de ser auditors, hem d'exigir coses. És necessari tanta despesa. A on va parar tot això? Jo estic d'acord que s'han d'oferir alternatives i per això abans no m'hi he explicat bé, però penso que el tema de lo de l'Orduña per mi m'hagués agradat anar, també a sentir lo de la sobirania energètica, però la sobirania alimentària, el participar en tota la cadena des del principi fins al final i trobar la transformació del producte, notar el canvi no només a nivell local, sinó a nivell de salut, perquè clar, l'aliment que s'acaba consumint és bo, té sabor, cosa que ara mengem coses que realment no sabem ni el que és. Doncs tot això, tot aquest procés, ara ha fet que tota la comunitat estigui pensant projectes diferents, al anar introduint això en aquella petita població, bueno, estan començant a funcionar d'una manera completament des de nivell municipal i estan traspassant els consells comarcals. Volen portar el projecte més enllà. I ha sigut això molt a poc, amb alternatives que costa, que s'ha de portar més enllà, però és que està tot massa, massa corromput i el sistema financer, amb allò que hem dit abans, de que tota l'estona està fent diners i fent diners i fent diners, apoyant projectes absurds perquè no necessiten tenir diners, bueno, apuntar els diners per ordinador i ja poden generar el que vulguin, doncs no sé, jo penso que s'ha d'anar una mica per apostar per coses noves a nivell local. Sí, bé, perdoneu anticipadament perquè potser faré una intervenció massa, massa llarga. A nivell global, i me situo en el guió que hi havia previst per la jornada d'avui, que era una pregunta sobre la Catalunya logística, o sigui, òbviament, logística fa referència a transport, i el que estem veient és que hi ha un transport per una banda de mercaderies, que respon òbviament a una depredació de recursos, i entre aquestes mercaderies movem aliments, movem béns de consum, movem també recursos estratègics, com poden ser l'aigua, com pot ser l'energia, i ens movem les persones. Això a nivell general, anem a nivell local. Ara ens traslladem a nivell local, no perdem de vista tots aquests problemes, i què podem fer? I us parlaré des de dues experiències, la meva experiència a nivell municipal i la meva experiència a través de la plataforma No a la Mat. Començant per la segona, bé, la lluita que vam plantejar en contra d'aquesta infraestructura, jo crec que va tenir moltes virtuts, d'aquí, tot i que no vam aconseguir aturar la infraestructura, sí que considero que va ser un èxit per altres factors. O sigui, vam aconseguir, en primer lloc, definir molt clarament quina era la infraestructura, o sigui, les sigles MAT van ser creades expressament per facilitar aquesta definició, vam ser capaces de generar complicitats. En primer lloc, a través de les entitats ja més directament afectades o més sensibilitzades cap a aquesta problemàtica, i vam crear una plataforma en la que participaven diferents associacions, ecologistes, veïnals, excursionistes, en fi, de diferents àmbits socials, però amb el comú denominador d'una sensibilitat cap al medi. Vam ser també capaços de teixir aliances amb els municipis, amb la part institucional. Vam fomentar, diguéssim, una associació d'ajuntaments contra la MAT. I no només això, sinó que, i potser havia d'haver començat per aquí, com ens vam inspirar en el model de lluita que s'estava portant a terme a la Catalunya Nord per part de no a la THT, allà van definir MAT com THT, que és 3 haute tensió, molt alta tensió,
MAT vol dir molt alta tensió, vam també tenir una aliança amb ells. Es tracta d'infraestructures internacionals, per tant, tot el que sigui teixir aquest tipus de relació facilita el flux d'informació, la capacitat d'incidència, el traspassar models de lluita d'un punt a l'altre, en fi. Aquest és el conjunt, diguéssim, d'aliances que vam fer amb la plataforma No a la MAT. I què vam procurar? Vam procurar, com deia molt bé l'Alfons, crec que estava l'Alfons, crear solidaritat. O sigui, el nostre lema era No a la MAT ni aquí ni enlloc. Perquè moltes vegades caiem i es cau en el no, en el pati de casa, però si passen per casa el veí, doncs ja s'espavilarà el veí. Què vam ser capaços de fer també, i crec que aquí va ser un dels èxits que realment vam aconseguir, no només plantejàvem un no a una infraestructura, sinó que suggeríem una alternativa, suggeríem un model energètic diferent. Aleshores, plantejàvem les energies renovables, plantejàvem la reducció del consum, plantejàvem la generació distribuïda. No vam aconseguir aturar la MAT, però molta gent va començar a sentir, a parlar per primera vegada d'aquests conceptes. I crec que és important, perquè enfront del que són moviments de mercaderies hi han les sobiranies, hi han tots els autos, les autoproduccions, les autogestions, en fi. Val, això pel que fa a la plataforma No a la MAT. A nivell municipal, i dic el que estem fent en el nostre poble, o sigui, hem dit que movíem aliments, què estem fent en el nostre poble? Hem fet una cooperativa de consum, tenim horts comunitaris, recentment s'ha muntat una associació que es diu Sopa de Pedres, que vol lluitar contra el malbaratament. Es va fer, per exemple, un dinar per 60 persones només a partir del que els propis productors ecològics, ja no porten al mercat perquè el producte no té les característiques, diguéssim, comercials, pastanagues bífides, en fi, cols petites. Amb tot això, de tres productors vam aconseguir fer un menjar per 60 persones. Ahir el diari Ara publicava tot un especial sobre el tema del malbaratament. Què més hem fet? També hem vist que es mouen béns de consum. Òbviament no cal dir que la major part de béns de consum que adquirim són absolutament innecessaris. Això no cal dir-ho i tots en som conscients. Però també podem fomentar el que és l'autoproducció de béns de consum. Això sembla una tonteria, però a través de tallers, nosaltres fem uns tallers i ens posem a fer testos a partir de llaunes reutilitzades. Generes una activitat social molt i molt gratificant, que realment és allà on les persones trobem el nostre sentit de la vida, no en el consum, sinó en la col·laboració. I també hem posat en marxa tot un mercat de segona mà basat en l'intercanvi mixte, pots pagar en diners, pots intercanviar, de manera que es reutilitzen moltes coses. Qüestió de l'aigua. Òbviament, el que això no ho hem portat a la pràctica, però ho tenim en ment, és intentar, som un poble basat en certa part en les explotacions agrícoles, hi ha molta vinya. La vinya, per exemple, és un conreu adaptat en aquell entorn, però no ho és el blat de moro. El blat de moro requereix de grans quantitats d'aigua. Doncs la nostra idea seria buscar una alternativa per als pagesos que estan utilitzant blat de moro, que a més és transgènic, a canviar-ho per un altre tipus de producció amb menys requisits d'aigua. Què més? Energia. Energia, bé, ja som energia, que estan encantats d'acollir socis individuals, i per altra part, en el model de generació distribuïda, els municipis tenen una importància bàsica i essencial. Primer, hi ha pobles, el nostre ho tenia, una ordenança que impedia la instal·lació de plaques solars. Bé, això s'ha d'acabar amb aquest tipus de barreres, no? En segon lloc, es poden muntar petites instal·lacions generadores de tipus solar, de tipus eòlic, que siguin titularitat del municipi, titularitat de veïns. Tot això va a favor d'aquesta autonomia energètica i evita moviments d'energia. I a part, crear una cultura. I ja això seria pel que fa a activitat municipal en el nivell de sensibilització i mentalització. Hi ha una altra part que és la lluita, diguéssim, administrativa. Aquí hi ha des de l'aprovació de mocions, que moltes vegades tenen un efecte més aviat simbòlic, o de pressió en altres institucions. Hi ha la possibilitat d'adaptar ordenances, el tema
de l'ordenança solar és el que us comentava ara darrerament, i a través dels plans d'ordenació urbanística doncs, es poden posar moltes barreres perquè determinades infraestructures es puguin arribar a fer. Tenim un problema, però, que totes les grans infraestructures, com sap l'Alfons, acaben sent declarades d'interès general i això suposa una salvetat que els permet passar per damunt de moltes normatives, fins i tot de parcs naturals, de zones amb una protecció ecològica específica. Val, doncs ja ha acabat. No ha estat tan llarga. Val. No. Bueno. No, sí, la meva reflexió una mica també és que, per exemple, amb el tema de les alternatives, tenim uns companys a Anglaterra que van escriure tot un llibre sobre pensaments teòrics sobre les alternatives, no? I com moltes vegades entenem perfectament el que has comentat, no? I estan-hi d'acord, com moltes vegades des dels espais de poder també s'apreta, no, cap als espais alternatius per no, però quina és la vostra alternativa? Quina és la vostra alternativa? I es repeteix molt, molt, molt contundentment, no? I que penso que són dues línies de temps com a diferents, no? O sigui, el tema de, per exemple, de dir no a una línia de molt alta tensió o a un projecte urbanístic pot anar en una línia de temps molt diferent de la construcció de l'alternativa, que és un procés col·lectiu, llarg, de diàleg, de prova, nosaltres ens movem per el mètode científic de l'ensaio-error, no? Provem, ens equivoquem, tornem a provar una altra cosa, i per tant prendríem amb precaució, per exemple, dir quina alternativa hi ha a l'AMAT, quan l'AMAT, per exemple, s'ha demostrat ara mateix en l'últim avenç de l'informe de la red elèctrica espanyola, s'ha demostrat que l'AMAT és per importar, o sigui, està clar amb les xifres de quilowatts hora que s'està important energia de França, d'un mix nuclear, o sigui, per això està servint la mata, o sigui, és una opció de mercat, o sigui, l'alternativa a la mata és no la mata, o sigui, no és posem plaques en els pobles i tal, entenent, el que dius, Tavi, clar, evidentment, ja, aquesta sensibilització, utilitzes aquesta campanya per fer la sensibilització a nivell municipal per dir que hi ha energies alternatives, però a vegades que l'alternativa és dir no, no? I bueno, us recomano aquest llibre de Corner House, que us dic que és un llibre de 150 pàgines que parla precisament sobre alternatives i sobre aquest el poder del poder sobre, no, apretar-nos perquè tinguem alternatives sobre els seus plans, no? Bueno, i una cosa que volia treure també és que, clar, per exemple, tot el coneixement que vosaltres heu fet i com ho heu generat, com això pot fer servir a d'altres municipis, no? Jo crec que hi ha aquestes, bueno, les lluites locals i com fer xarxa i que els coneixements es difonguin i arribin a d'altres llocs. No sé com, bueno, això hagués estat potser una cosa interessant que s'hagués pogut fer aquí, si hi hagués hagut molts grups i potser crear aquesta xarxa i no sé com ho podem arribar a fer. Sí. Anava a comentar una cosa més sobre alternatives, però potser és interessant, si es pot lligar alguna cosa sobre això, sí. És més interessant. El TPI comportarà canvis alimentaris. Si ens porten la crema de cacauet, si ens porten transgènics, si ens porten, clar, a nivell municipal ho pot tenir aquesta economia local, però si la multinacional Monsanto ens pren les llavors perquè ens les compra i l'agricultor queda sense llavors. Llavors, i al final haurem d'anar a buscar les seves llavors, les que ens donin. Per què? Perquè ens ho compraran tot o ens ho estan comprant. Perquè tomateres al Maresme n'hi havia centenars i ja només queden unes quantes varietats. Llavors, què pots fer davant del TP? Aquests plans que tenen de regularització de mercats. Hem de dir que no, perquè alternatives no ens en donaran gaires. Contesto en una dècima de segon, perquè ara s'està intentant muntar
un instrument dins de les Nacions Unides precisament per jutjar les empreses transnacionals, no? I és un impuls d'una campanya global contra la impunitat de les empreses transnacionals i està a debat ara perquè, bueno, es veu això, que actuen amb certa, entre cometes, impunitat a nivell mundial. Llavors, fins i tot Catalunya està bastant vinculada, no? amb aquest moviment d'aturar la impunitat de les transnacionals. No sé, jo recuperaria una mica el que estaves comentant tu, no? Què era exactament? De recollir el coneixement generat a partir de les lluites locals i divulgar-lo o estendre'l al territori, bueno, a tothom qui vulgui, no sé com feu i si hi ha propostes. Volia dir una cosa, perquè, per exemple, la comunicació en aquí mateix, amb aquest mateix cicle, hem estat desconnectats, perquè, per exemple, això és important, el taller aquest alimentari també era important per al d'avui. I en canvi, per exemple, amb el que ha dit ell, ahir es van parlar, o amb el mateix llibre aquest que tenim, aquí ens parla de bancs de llavors originals per poder adquirir-les i poder